I anem cap a Sitges. L'artista sitgetana Núria Fortuny exposa 20 noves obres a la capella de la Fundació Ave Maria. Està vinculada amb el Rally de Sitges, que tindrà lloc aquest proper cap de setmana. Es titula Autos i es podrà visitar fins al 19 de març. El prefix auto, en el grec antic, significa d'un mateix, per ell mateix. I alhora, el mot autos evoca clarament a cotxes de motor, tot just ara que els cotxes antics estan a pocs dies abans de tornar a desfilar pels carrers de Sitges. Amb aquesta doble idea, la sitgetana Núria Fortuny presenta les seves noves creacions amb un estil surrealista, fantasiós i amb perspectives estilitzades des de diferents punts de vista. La mostra representa també l'autogestió i l'autoestima que per un mateix. Autogestió vol dir que sóc una persona autodidacta i he volgut representar una mica la trajectòria que m'ha dut fins aquí, no? D'autogestió, el fet de treballar-se a si mateix, no? I justament en aquesta mostra les dones tenen un pes importantíssim. Són protagonistes en gairebé tots els quadres. Són dones empoderades perquè s'han treballat a si mateixes i s'han fet a si mateixes d'una manera autodidacta, no? Llavors estan representades d'una manera que, diguem, que van elles per si mateixes, van amb el seu objectiu i vivint la vida de la manera que volen. L'art de Fortuny està consolidadíssim a Sitges en moltíssimes il·lustracions. Ha estat autora del cartell de la Festa Major, del conte infantil del Centenari del Drac i de les capes del Llucifer i la Diablessa de l'agrupació de Balls Populars.